president turc, Abdullah Gül, va arribar ahir a 11:15 del matí a Erevan, conscient de que la seva presència a la capital armènia feriria susceptibilitats. Alguns manifestants van expressar la seva indignació per la benvinguda que el president armeni va donar a Gül, clavant ganivetades i cavant foc a ninots que representaven el dirigent turc. Els dos presidents, però, van haver de deixar de banda els conflictes que havien distanciat els dos països per mirar de trobar acords diplomàtics. Adeu! No és bona. Però, com que no és bona? Home, noi, que llegeixes el guió, això no és el que has escrit. Però és que al guió hi havia tot d'errors. Hi havia frases que no s'entenien. I he fet algunes correccions perquè em pensava que els lingüistes no se n'havien adonat. No passa això que els lingüistes de TV3 no s'adonen dels errors, però no és el nostre cas. El que no pots fer és donar les notícies de TV3 així com ho has fet. A ningú se li acudiria de parlar tan bé el català a Televisió de Catalunya. Recordo que estem fent un programa d'humor i la gent ha de riure. Creus que la gent es posarà a riure només per sentir aquests errors? Em pensava que el que havíem de fer era exagerar una mica els gestos dels periodistes de TV3. Intentava imitar el Xavi Coral. Ja ho hem vist que ho intentaves, però més val que ho deixis córrer. No cal imitar ningú, no cal que exagerem. La gent riurà només de sentir els errors. TV3 té un paper molt important en la nostra societat. Si estàs trist, si no saps què fer o si vols desconnectar dels problemes de cada dia, ja veus, poses el telenotícies de TV3 i et pixes de riure. Vaja, que el telenotícies de TV3 fa el que els altres telenotícies no poden fer. Fer-te oblidar els problemes. Hem de ser realistes. Creus que ho podem fer com ho fan a TV3? D'acord? Vinga. D'acord, ja no diré res més. Molt bé. Estem preparats? Silenci. Llums. Càmera. Gravant. El president turc, Abdullah Gül, va arribar ahir a les 11:30 del matí a Erevan, conscient de que la seva presència a la capital armènia aixecaria ampolles. Alguns manifestants van expressar la seva indignació per la benvinguda que el president armeni va donar a Gül, acotxillant i prenent foc a ninots que representaven el dirigent turc. Els dos presidents, però, van tenir que deixar de banda els conflictes que havien distanciat els dos països per mirar de trobar acords diplomàtics. Aneu, és bona. Que fort. Com et passes? Com se t'ha acudit això d'aixecar ampolles? És genial! I acotxillant! Quina imaginació per destrossar una llengua, oi? No, imaginació no. Tot això ha sortit a les notícies de TV3. Això d'aixecar ampolles i de cotxillar no ho he escrit pas jo. És veritat que ho han dit, tot això? Així doncs, quan escrius els guions no t'inventes res. No. Jo senzillament encenc la tele, poso TV3, escolto les notícies i escric exactament allò que diuen. A vegades s'ha d'exagerar una mica, però vas en general no cal. Aixecar ampolles. Catagnolia! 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 Catagnolia!